Bona tarda. Ens trobem al Raval de Montserrat i és que la Festa Major és sinònim d'alegria, de diversió i així mateix també ho és de tradició i de cultura popular. En aquest cas, doncs, acabem de viure doncs, una ballada de sardanes magnífica, tradicional, aquí al Raval, quan ja fa temps, i estem doncs, amb la senyora Fina Gómez, que és membre de l'agrupació de sardanes del Centre Cultural Social. El Social. Quin nom teniu, la vostra agrupació? Amunt i avall. Amunt i avall. Sí. I a què fa referència aquest nom? Bueno, al principi doncs, ens el vam posar al començament perquè vull dir que no sabíem quin nom posar-nos i clar, al començament et bellugues molt i ara ja no, eh? Ara ja tots intentem no moure'ns massa, però abans ens movíem molt i dèiem, bueno, doncs mira, amunt i avall. Perfecte, també hi ha una altra colla de la ciutat que té quin nom? L'altra colla, bueno, l'altra colla es diu Amunt i Crits. Amunt i Crits, també, sí, molt bé, sí, noms, sí, noms sí. Simpàtics per les agrupacions sardanistes. Sí, i perfecte. Tant. Molt bé, sí, explica'ns una mica com ha anat aquesta jornada de sardanes que s'acaba d'acabar ara. Bueno, vam començar ahir, també ahir vam tenir doble ballada de sardanes a la plaça Vella, amb la Cobla Ciutat de Terrassa i la Principal de Terrassa. Avui hem tornat a tenir aquí la ballada, hem fet la cercavila, també hem fet les dues colles, la de Amunt i Crits i nosaltres, representació de la SER. I ara, doncs, demà també tenim sardanes a la plaça Nova i el dimecres, com a cloenda, també hi ha sardanes a la plaça Ricard Camí. Vull dir que tenim uns dies atapeïts de sardanes. Atapeïts, eh? Molt bé. Sí, aquesta sí, tradició, sí. Aquesta cultura popular que no s'atura i que no es perdi. No, però, a veure, costa molt perquè si t'hi fixes, a la plaça de jovent no n'hi ha gaire, eh? Vull dir, això anava a dir, avui la Flex Sardanista ha plegat potser un centenar de balladors, potser sí, més i tot. Sí, però el nivell d'edat és molt alt, vull dir, de nois joves n'hi ha poquets, vull dir que costa fomentar una mica, vull dir, però quan t'hi poses és molt divertit, vull dir, perquè no, la vius molt, vull dir, et fan escoltar la sardana, a viure-la, a contar-la, a interpretar-la, i aquest món, quan t'hi poses, t'atrau molt, vull dir, t'atrau molt. No és el que la gent pensa, perquè a vegades veu la gent, ui, que avorrit, només curts llargs i ja està. Però no, vull dir, hi ha curts, hi ha llargs, hi ha salts, hi ha aires, hi ha... Bueno, és molt divertit. Té el seu grau de dificultat, sí, m'explicaves sí. Que requereix la seva preparació, ho reuniu amb assajos, com us organitzeu? Sí, nosaltres fem cada setmana, el dimecres al vespre, ens trobem a la sala del Social, de gimnàs del Social, i allà tenim el professor, el Jaume Pérez, que bueno, pues ens ensenya a tot, no? Tot el que va relacionat amb les sardanes, a fer braços, vull dir que també és molt important perquè bueno, ens ho recalca molt, que hem de fer braços, que hem de fer aires, que hem de fer moltes coses. Intentem fer el que podem, però bueno, el màxim possible, i ens ho passem molt bé, eh? Clar que sí, això és l'important. Doncs des d'aquí, des del Raval de Montserrat, animem a tothom qui vulgui participar en aquests assajos els dimecres al vespre al Centre Cultural Social de Terrassa, oi? Sí. I bé, ens despedim, doncs, desitjant que aquesta tradició perduri i es conservi molts anys més. I tant, i que augmenti. Que augmenti, això mateix. Gràcies. Molt bé, adéu.